No! No! Jo vull fer com que no et conec. Vale. Ei, hola, bones. Hola, bones, com et dius? Vinga. Jo, Arnau. Viatjant. Mau? Anna. Molt bé, Anna, encantat. Mira, farem un joc de màgia, vale? I, bueno, te'n faré dos, de fet. Ah, dos, eh? Dos, Sí, un per cada un. Vale? I el farem amb totes les cartes que són iguals, vale? O sigui, totes les cartes de pòquer per darrere són iguals, vale? Per davant no pateixis, vull dir, tenim una baralla de cartes completament diferent, vale? I et demanaré doncs, el típic, no? Això comença com tot, que agafes una carta. Sí, mira-la, la càmera, Bien, perfecte. Sí? Vale, demanaré. Ara toca memoritzar-la. Vale? Bueno, tenim el vídeo, si no. Vale? Llavors, la forma més fàcil d'endevinar això seria que tu me la diguessis i jo la busco. Vale? Clar, si fem això em diràs, home, com a màgia deixa a desitjar, vale? L'altra opció seria que jo l'endevinés, però clar, per endevinar-la em costaria, perquè he tot dit per darrere totes les cartes són iguals, vale? La part fàcil seria simplement fent així, sense dir, perquè jo passo, i aquí apareix una carta que és blava. Vale? Te'n recordes la carta? Vale? Fixa't que tenim una carta blava, que és ni més ni menys. Fill de puta. Que el teu 3 de trèvol, vale? Fixa't, tenim una carta blava que és ni més ni menys que el teu 3 de trèvol. Mira, ara, t'agafem un moment la birra, vale? I farem una cosa, perquè clar, tenim una carta blava i una baralla vermella, vale? Llavors, sé que la solució seria convertir aquesta carta a vermell un altre cop, vale? Però farem el mateix procediment 51 vegades fins quedar-me una baralla blava. Vale? Mira, barregem una mica per aquí, vale? I ara m'ajudaràs. Vale? Mira. Digues prou on tu vulguis. Per aquí, fantàstic. Mira la carta, sisplau. Ensenyar-la a tothom. Aviam. Perfecte. Vale? Posa-la on tu vulguis. Fantàstic. I mira, sense tocar res, molt clarament, vale? Simplement faig així i fixa't. Uau! I a més o menys, on l'Anna ha posat la carta, tornem a tenir. El tenies aquí, Això és culpa teva perquè l'has posat molt avall, vale? Bueno. Comencem a crear despistes. Comencem a fracassar. Simplement... Vale, algú d'aquí està bé la carta blava? No. On la tinc? És aquí. La fill de puta. A veure. Agafa-la. Ja, merda, al directe. No! No! Què, tio? Ara càmera lenta, vale?